No pot ser aquest culpabilitzar contínuament i no pot ser, a més, culpabilitzar el més pobre, passant per alt, passant de puntetes la responsabilitat que té el propi Partit Popular en el marc legal, precisament, que afavoreix això. També tendim a veure l'habitatge només com una resposta que ha de ser més pisos. I és evident que falten més pisos. És evident, perquè calen, sobretot, són canvis normatius. I en el bloqueig dels canvis normatius, que han d'afavorir que no hi hagi aquesta pobresa habitacional, que han d'afavorir solucions socials per tots i per totes, el Partit Popular sempre està a la banda del bloqueig, sempre. El que ha del Partit Popular és agafar alguns casos on l'ocupació es vincula en determinades activitats delictives, no? Vinculades amb màfies, o fins i tot algun tema de convivència puntual. Que n'hi ha, que no els neguem. No els neguem, però de l'anècdota en fa la categoria. El tema és que de les ocupacions, el problema de les ocupacions són les famílies que ocupen i que no tenen aquesta garantia, aquesta certesa de que el seu habitatge els hi garanteix un projecte vital de desenvolupament. Aquest és el problema, que no tenen altre remei perquè estan desemparats legalment, perquè l'administració no té capacitat ni normativa ni segurament pressupostària per donar resposta. El problema és aquest, el que fa el Xavier García Albiol, el candidat del Partit Popular, d'acord amb el Pablo Casado, etc., perquè això és una estratègia estatal, nacional. És una estratègia nacional, claríssima, que lliga amb moltes coses que està fent l'extrema dreta en clau europea. És, en lloc de posar el foc en els grans tenidors, en els bancs, en els que continuen fent beneficis, desvia el foc i el posa a la pobra família que no pot pagar. I això no vol dir que menystinguem els casos on hi hagi situacions on cal actuar, evidentment. Però són l'anècdota, no la categoria.